disfruteu de la pel·lícula. Moltes gràcies. El públic de front es va consolidar mica en mica i aquest any ho hem dotat en aquesta edició. Hem tingut les sales més plenes d'un públic que és crític, que estima el cinema d'autor, que li agrada que el sorprenguin amb les pel·lícules que projectem i que, a més, ha pogut aprofitar en aquesta edició de parlar amb molts dels autors i les autores que hem pogut dur. S'han creat col·loquis superinteressants després de les projeccions. Hi ha tot d'activitats paral·leles que a poc anem consolidant. Algunes són noves, per exemple, el laboratori de guió cinematogràfic que vam fer ja al mes de juliol. Durant la jornada vam participar en unes sessions de formació i d'assessorament. També hem tornat a front a les aules amb la voluntat de portar les pel·lícules de memòria històrica i memòria democràtica als instituts i hem participat al voltant de 350 alumnes de les comarques del Baix Ebre i del Montsià. Un dels altres projectes que hem posat en marxa enguany és el projecte Frontissa, en el qual hem seleccionat a diversos joves de la ciutat de Tortosa, però també d'Amposta, per reflexionar sobre cinema documental on han visualitzat diverses pel·lícules i a partir del debat generat durant aquestes sessions han seleccionat una pel·lícula que s'ha projectat després públicament dins de la mostra. També hem consolidat la jornada professional. Hem escollit el tema de l'audiovisual i l'activisme al voltant de l'aigua i això ens ha permès reunir tant gent de les ONGs del tercer sector vinculat a aquest àmbit, però també cineastes del territori, de la demarcació de Tarragona, però també de més enllà, que treballen en aquest tipus de projectes.